El programa Reempresa va néixer amb la voluntat de crear i estructurar un mercat de traspassos multisectorial, de compravenda de petits negocis i empreses a tot Catalunya, des d'una fleca a una discoteca passant per un taller mecànic. La idea va néixer a Terrassa sota el paraigües de la patronal Sacot, però s'ha exportat a tot Catalunya i ha estat reconeguda a nivell europeu. Des de fa 5 anys compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa i la Diputació de Barcelona. En aquest temps, només a la nostra ciutat s'ha donat continuïtat a 141 empreses i s'han preservat 306 llocs de treball, amb una inversió induïda de 5,4 milions d'euros. La taxa de supervivència d'aquests negocis a 3 i 5 anys vista és del 92,5%. Les dades de balanç de la província són també molt positives. Hi ha 35 centres reempresa i s'han format 70 tècnics que assessoren les dues parts que es volen posar d'acord. Així s'han mantingut 901 negocis i 2.351 llocs de treball. A tot Catalunya en 5 anys s'han registrat 2.000 casos d'èxit i només durant el 2018 500 traspassos, 2 cada dia laboral. Segons els responsables, el programa dona resposta a una necessitat existent i té futur. Quan el partenariat públic-privat es posa en valor i es confia en les dues parts i les dues parts en parlem bé i a més sabem fer el retorn a la ciutadania amb resultats, doncs em sembla que això és aquest cercle virtuós que ens convé que funcioni. I evidentment aquestes empreses que, com ens han explicat, tenien un risc per diferents motius de que acabessin tancant, són capaços de conservar-les i segurament moltes vegades en un nou impuls que ens permet en aquest treball de tots i totes aquí, de tècnics, d'experts també, de a vegades resituar-les i reorientar-les, que segurament també aquest acompanyament possibilita donant un nou impuls a una activitat. A Terrassa, el projecte Reempresa, amb la col·laboració de l'Ajuntament i la Diputació, també busca donar continuïtat a les parades dels mercats municipals i tornar a obrir les que ja estan tancades.